La pera és la fruita de la felicitat, perquè ens aporta els nutrients necessaris per facilitar la formació de serotonina, el neurotransmissor del benestar, que és l'antesala de la felicitat. També la seva gran quantitat de potassi ens ajuda a eliminar líquids. És una fruita excel·lent per la dieta de les persones que tenen hipertensió, retenció de líquids i per perdre pes. A més, la pera ens aporta magnesi, un mineral que ens ajuda en temps que estem molt cansats. I la pera, per la seva gran quantitat d'aigua, contribueix a aportar part dels 2,5 litres d'aigua que necessitem cada dia per viure. La pera, un aliment que ens ajudarà a trobar la felicitat.